Salutacions i benvinguts a Nits de Paura, nits de misteri a la cerca de la veritat. Aquí Macarena, en aquest estudi virtual de nou, i avui serem dos. Però ja dic que la Mar sempre estarà en esperit també. Igual que l'Àlex, igual que totes les persones que passen per Nits de Paura, aquí sempre ja estaran en esperit. Però avui tenim una cita entre dos, així que Jorge, segon programa. Aquí estem. Segon programa. Aquí estem una altra vegada. Després d'aquest impàs estiual que semblava que no tenia fi, però bueno, ja està. Ja hem fet un primer programa que jo crec que va anar força bé, que va estar molt xulo. I ara, amb el segon programa, no? Hem decidit quedar-nos aquí a la nostra terra i fer una visita a un dels indrets, un dels triangles més màgics d'aquí de Catalunya. Sí, perquè avui portem Paura tarragonenca. Avui ens anem a un dels triangles més importants de la Barcelona... Barcelona, ja l'ha cagat. Ja l'ha cagat. Ui, els de Tarragona... No, ja em vindran a pagar. Tercera Guerra Mundial a Catalunya. No. Portem un dels triangles mistèrics més coneguts de Catalunya, concretament a Tarragona, ja ho hem dit. I avui ens centrarem en els misteris que han esdevingut durant, diguem-ne, el segle passat, a tres localitats que probablement alguns de vosaltres sí que us sonin, que són la Mussara, el Mar Millar i Tivissa. Déu-n'hi-do, Quin triangle, perquè suposo que a poc que sigueu fans del misteri, són tres indrets que tots vosaltres heu escoltat o llegit o vist en algun programa, no? I és curiós com es centren tres tipologies, diguem-ne, o diferents tipologies mistèriques a diferents pobles, perquè cadascú té la seva pròpia llegenda, la seva pròpia vessant. No és más de lo mismo, sinó podríem dir que cada poblet o cada zona està especialitzada en un misteri, no? O una vessant del misteri, no? Sí, correcte, és el que t'anava a dir. Jo penso que cadascuna de les localitats té una característica que no es relaciona amb les altres. Jo crec que això també li dona com cert valor a tot aquest triangle, no? Que intentem relacionar un cas amb un altre, intentar trobar un nexe d'unió i en realitat l'únic és que estan a la mà, o sigui, que estan a la mateixa província, bàsicament. Casualitat geogràfica, però res més, no? I sempre ha semblat, o m'ha donat l'impressió que s'ha volgut com juntar, no? En el fet que, com forma un triangle geogràfic, s'ha volgut unificar, no? I dient, el misteri es centra aquí. És que són misteris diferents. Igual el que es tindria que fer no és tant analitzar des del punt de vista del misteri en si, sinó a les tres característiques diferents de cada particularitat. I per què? Per què aquest triangle és tan màgic o per què aquesta zona té tanta connexió? Perquè jo crec que podríem estar parlant d'una zona que té més misteris per metre quadrat que la Galícia més profunda, no? Parlant de terres o geografies que contenen misteris, no? O les urdes. Déu-n'hi-do el que es reuneix en aquest trianglet, que no és tan gran, realment, perquè estaríem parlant de quilòmetres. És una superfície bastant ampla. És poqueta, però no és enorme, no estem parlant d'aquí d'una... És comarcal. Exacte. Tu, Jorge, tu creus en els jocs de poder? Tu creus que hi ha jocs que estan marcats per algun tipus de màgia, força, no sé com dir-ho? Tu creus en aquestes coses? Jo crec que una mena de síndrome de Stendhal del paisatge. No crec que sigui tant joc de poder, sinó que hi ha determinats paisatges que per la seva bellesa, per la seva pròpia natura o la seva pròpia característica, et generen alguna cosa, et donen alguna sensació. I per mi hi ha llocs que, o sigui, el llac de Sant Maurici, per dir-te alguna cosa, són d'aquells jocs que et dona estendalazo, no? Estàs ahí... Aigüestortes, entenc. Aigüestortes, no? Sí. Jo l'he visitat a l'hivern, dona la casualitat que sempre vaig en hivern, i és catàrtic. O sigui, em quedo però prendada de tota aquella bellesa invernal
O sigui, és un lloc fantàstic Sí. al llac de Sant Maurici. Alguna cosa haurem de trobar per allà. Sí, és veritat, per allà al Pirineu i tal. I després Montserrat, que hem de dir de Montserrat, és que jo crec que és la seva pròpia fisonomia. És una muntanya que al ser diferent de totes les muntanyes, trenca el paisatge en el que estem habituats i et dona una sensació diferent per la seva pròpia configuració. Sí que és cert que jo conec gent que, per exemple, la meva dona li fa por anar a Montserrat. Li dona terror. Sí, no li agrada passar pel costat de Montserrat. Quan anem al poble, que passa sí o sí per una banda o per l'altra, depèn de la carretera, no, siempre es, me da mal rollo, quítalo, no quiero mirar. Per què? Me da mal rollo. És curiós, És com, mira que jo sempre a Montserrat i tota la gent que conec potser de fora de Catalunya, és com que és una muntanya que li atrau i que sempre té com ganes de visitar-la, no? I, a veure, amb nosaltres és bastant patriòtica, no? Anar a Montserrat és com anar al Tagamanent, suposo, seran les distàncies, no? Però m'ha semblat curiós això de que li tingui com por, no? Però, bueno, suposo que les localitats que anem a parlar, doncs també hi haurà gent que li tingui una paura, no? En aquests indrets. Home, sobretot jo crec que hi arriba un moment que jo crec que pot ser la pròpia suggestió, el saber que hi han passat coses, no? Perquè realment l'entorn, si és maco, és un entorn salvatge, és un entorn de muntanya o de premuntanya, hi ha boira, no està gaire densament poblat, però tampoc és un paisatge que diguis, no sé com dir-te, no és un bosc d'aquests com l'afegir d'en Jordà, no? No és aquest tipus de bosc que té un component més màgic o més mític. És un bosc normal, és un lloc rocós, zones rocoses i tal, però no és una zona que cridi especialment l'atenció. I crec jo, això és subjectiu, òbviament, o sigui, després segurament algun tarragoní que dius, això és maca, la terra és més maca, no? Però clar, perdoneu-me en aquest sentit perquè és subjectiu, però em refereixo al fet que jo crec que la suggestió genera molt més el propi paisatge. El fet de saber que aquí han passat coses et genera una por, una paura, una sensació d'intranquil·litat, de nerviosisme, que el que pot generar és això, no? D'anar con el canguelo, passejant, no? Sí, sobre el tema de la suggestió, en una de les localitats hi parlarem perquè l'Àlex Escolà va fer una investigació bastant important, al meu parer, sobre aquesta zona i parla molt de la suggestió i de com ens pot influir en un indret que pràcticament ni coneixem, no? Però a vegades és el que tu dius, l'ambient, com et sents, la percepció, et pot influir pensar que sí que hi ha com un perill, no? Que hi ha alguna cosa, immaterial o no, que està allà i que et perjudica, no? I això ho parlarem després perquè crec que aquí l'Àlex Escolà va fer un treball molt bo. Però bueno, pues, Jorge, tu decidiràs per quina localitat comencem avui? Pues per la que tu vulguis. Jo, si vols, començo amb la Mussarra. Venga. És una... Si et va bé, si no me lo dices, sí, comences tu. A mi em va bé, segur que als oients també els agradarà parlar de la Mussarra. Sí, la Mussarra és un d'aquests pobles marcats sobretot per tres factors, no? És una zona molt boirosa i és un d'aquests poblets que estan abandonats, no? Però anem a pams i anem a començar una miqueta la història del poble perquè és d'aquestes coses que no són de perdre, tot i que estiguin abandonats o que hi hagi llegendes fosques o crims o el que sigui, són indrets que jo crec que s'han de recuperar i s'han de històricament, no? I saber d'on ve tot, no? Per exemple, digue'm. Perdona, a mi com a amant de la ruïna i de la decadència, a mi un poble abandonat, a mi m'encanta. O sigui, sí que és veritat que... No, té el seu encant, sí. Sí, o sigui, té el seu encant, que dona pena, perquè clar, en algun moment hi ha hagut vida allà i ara mateix no, però jo veure això, un poble que dintre de la natura i del temps encara es conserva, doncs crec que també té la seva bellesa, no? Però continuem... Sí, no, la runa,
podríem parlar un altre programa sobre la bellesa de la runa, quina importància té la runa dintre de la configuració de ser pensament filosòfic, no? I què simbolitza. Però jo a què refereixo és això, que no sigui... Que està bé que la llegenda, la història, tots els crims serveixin per fer turisme, per dir-te una cosa, per fer cultura, per fer història, de reivindicar el passat d'aquella zona i saber què va passar allà, per aquest poble, per què és la Musarra, no? I reivindicar-ho, aprofitar tota aquesta llegenda, que moltes vegades s'enfosqueix una zona per donar-li vida. Perquè, de fet, el turisme del misteri està agafant una força últimament molt gran, no? I ens trobem rutes del misteri a Barcelona, rutes del misteri a Madrid, rutes del misteri a tot arreu. I formen part de la pròpia... O sigui, tot i que aquesta tasca que va fer Juan José Atienza en el seu moment, amb tots els recorreguts de l'Espanya Màgica i tots aquests llibres, que era una cosa novedosa, per exemple, però que a dia d'avui hi ha gent que recorre aquests llibres per fer rutes. I és el que tu dius, totes les ciutats a dia d'avui tenen com la seva ruta del misteri. Millor, pitjor, però és un reclam. La gent li agrada sent atraïda per aquestes rutes, no? I al final és això, per aquests pobles també es poden fer rutes, una ruta pel bosc, que acabes allà, també té el seu públic, no? I és veritat que en els últims anys hi ha hagut un increment de tot aquest turisme, per dir-ho d'alguna manera. Sí. És que jo crec que és això, no? És recuperar patrimoni, el que es diu moltes vegades, no? El patrimoni immaterial de la nostra cultura. És que és això, és el misteri, és les llegendes, és el folklore, és el saber per què aquest carrer es diu d'una manera i per què... A mi m'encanta un programa que soc molt fan, és el Va passar aquí, que fan a BTV, que explica petites històries, les petites històries quotidianes de petits indrets de barris de Barcelona o carrers de Barcelona, que és que et dones coses, te n'adones una quantitat de coses dintre de històries de la teva ciutat que dius, ostres, i la tens al portal del costat de casa teva, no? I és, ostres, que curiós, doncs no sabia que aquí havia passat això, o havia hagut un exorcisme, o havia viscut el Llacint Verdaguer, o el que fos, m'ho estic inventant, I dius, ostres, et dona, coneixes la ciutat i coneixes la teva pròpia... el teu propi... la teva pròpia ciutat i la teva història. La teva història. I te la fas teva, clar, i tu fas teu i te la fas més entranyable, perquè coneixes més i deixes aquesta idea de la ciutat que freda i inevitable, dura, no? I si vas coneixent aquestes petites històries, acabes sent una ciutat amable, viva, on descobreixes que gent que ha viscut abans que tu ha passat per les mateixes situacions, ha tingut els mateixos somnis, les mateixes necessitats que tu, no? I pots compartir i formar part, fer-te la teva, no? Totalment d'acord. Mira, l'altre dia estava fent un incís, estava al barri de Sant Andreu i vaig anar al cementiri. On aniré jo? Que raro. On aniré jo, al cementiri? Però és increïble com el cementiri està molt arrelat a tot el veïnat, no? I com pots veure dintre del cementiri el reflexe del que et trobaràs fora. I jo després vaig estar caminant per allà, per tot el barri, i em va semblar això molt amable, o sigui, que la gent com que feia comunitat, no? I em va agradar aquella sensació de, mira, jo he vingut per la cultura funerària i m'emporto una visió del barri que jo no coneixia, no? És una mica... És això, però bueno, tornem, que ens estem anant per la Boeda. Que no és un xisme. Sí. Que ens agrada liar-nos a nosaltres a parlar, Exacte. Doncs això, per exemple, el fet de la Musarra, segurament poca gent sap que l'origen del nom pot ser de l'àrab, no? El fet de Al-Musarra, que vol dir joc elevat, espai obert, un mirador. Perquè, clar, si teníem en compte que el poble està situat a gairebé 1.000 metres sobre el nivell del mar, dominant tota la plana del Camp de Tarragona, doncs té sentit, té la seva explicació. Clar, i ja sabem que, ostres, va haver-hi una invasió musulmana durant fa 1.000 anys, no? I tenim aquí les evidències, les restes, d'aquesta ocupació, d'aquesta estada dels musulmans a Catalunya, no? El primer document on es data o on es situa el nom del poble, l'aparició d'aquest poble,
doncs ja és al segle XII, el 1173, estem parlant de s'esmena l'església de Sant Salvador, que és l'església que es veu en runes que presidien el nucli antic, no? Aquest, bueno, la Mussara no direm que sigui un poble gran, un poble important, però sí que era viu, tenia granges, masos, vinyes, el seu cementiri. Però, clar, estem parlant d'una zona que, si coneixeu la zona de les muntanyes de Prades i tot allò, que és per on està situat, són muntanyes que no és una vida fàcil, encara que molta gent, tu parles de Tarragona, la gent gairebé, o sigui, els que no són d'allà, la idea de tenir a Tarragona és Salou, playa, PortAventura i poco más. El bar d'Europa. Això mateix. Total. És el que pensem quan pensem en la zona, sí. O Tarraco i los romanos a Tarragona. Però sí, no, això que diuen que sota de Tarragona ja, o sigui, que fas una excavació i surt Tarraco, no? Sí. Pues això és el que sabem. Però clar, però és que hi ha més coses, això, no? El que estàvem dient abans. Però bueno, és un poble, com deia, no? La seva pròpia geografia va fer que tingués una vida difícil, marcada per la muntanya, i a poc aquestes dificultats van fer que la població anés minvant i anessin baixant a la capital, cosa que és lògica, no? En el moment que es van modernitzant les feines i el camp no dona tant, o cada vegada veus que ja et dona menys rendiment, perquè tampoc pots fer conreus en extensió o pots tenir gran ramat, doncs a poc la vida te l'has d'anar fent al poble, no? I encara que fins i tot fins al segle XIX i principis de XX hi havia uns 300 habitants, doncs això a poc va anar minvant, no? El que deia, per la dificultat del terreny, fins que el 1961 l'últim veí va marxar, no? I bé, a poc aquest poble s'ha anat quedant en runes, òbviament, perquè si no hi ha visites ni hi ha vida, doncs la natura agafa el seu terreny. Però és curiós com la boira s'ha acabat fent l'ama i senyora de la Mussarra. Una cosa que crec que ha servit per incrementar aquesta llegenda de zona maleïda, no? Sí. Clar, si estem en una zona muntanyosa on hi ha molta boira, vulguis que no, comences a donar-te a ser un caldo de cultiu, no, per aquestes llegendes de maledicció, de misteri, sobretot que un poble que ha desaparegut, la gent tendeix a crear llegendes, no? Segurament va passar alguna cosa. Realment va ser un d'aquests casos de desaparició per desgast. O sigui, no va haver-hi cap raó llegendària, no? Ni malediccions ni aquest tipus de coses, sinó que va ser el típic procés de despoblament que estem vivint i s'està vivint a moltes parts d'Espanya, no? Inclús a Catalunya. Però, bueno, el problema és que 30 anys després de l'última visita, de l'últim habitant de la Mussarra marxés, ens trobem que ja sembla que es comencen a complir aquestes malediccions, no? O aquestes zones fosques que ens ajuden a crear a donar la fama a un lloc com a la Maleït, no? Ens trobem que l'Enrique Martínez Ortiz, un boletaire, surt amb els seus amics ara a l'octubre, fa exactament això, estem gravant el 17, el programa s'emitirà el 20, doncs fa el 16 d'octubre de 1991, 35 anys, un home de 36 anys, Enrique Martínez Ortiz, el que us deia, no? Surt amb uns amics a buscar bolets per la zona de la Mussarra. Com sempre, en aquesta època, és una zona boirosa, no? I que fa boira. Doncs estan caminant, estan allà, uns per aquí, uns per allà, i en aquell moment l'Enrique diu, espereu, vaig per aquí, vaig a separar una mica, que he vist algú per aquí, uns bolets o el que sigui, vaig a agafar per aquí. Clar, els seus amics, al moment, en 5 minuts ja no el treuen, comencen a cridar Enrique, on ets? Ni rastre. El van estar buscant desesperats, van cridar Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, policia, voluntaris, van estar rastrejant el box durant dies, ni rastre. Va ser un cas d'aquesta desaparició súbita, perquè estaven tots junts i vas dir, bueno, ara tiro per aquí i espereu-me aquí un moment, ja està.
I en aquell moment, fora, ja no vas trobar res. Ni un objecte, ni petjades, ni restes, ni peça de roba, ni branques remogudes, res. El cas finalment es va haver de tancar sense resolució i l'única via judicial que va ser una desaparició. No hi ha res més. Però bueno, el problema és que, clar, quan no n'hi ha una resolució tancada i estem parlant d'una zona boira, mistèrica, boscosa, doncs la gent ja comença a murmurar, crea la seva explicació, no? I una d'aquestes partides comença a... Perdó, estic una mica espès. Faré un traguet de Coca-Cola. Coca-Cola patrocina? Patrocina. Sí, m'ha sortit, no ho tenia pensat. Però el que us deia, que comencen a sortir aquest tipus d'explicacions més llegendàries, més mistèriques, més forteanes, no? I es comença a parlar de que si alguns dels seus amics l'havien vist entrar a una espècie de forat o portar-la a prop d'on estaven, que va començar a conèixer com la pedra de la Mussarra. Vale? De fet, va haver gent que el va començar a sentir, diuen que alguns dels seus amics que el van sentir cridar, però com que la veu semblava venir de molt lluny, no? Però realment el fet és que l'Enrique no va aparèixer mai i no es va saber mai on està. Si estem parlant de 35 anys després, no hi ha restes, no hi ha. I tampoc és una zona que sigui molt difícil d'accés. De fet, eren un grup d'excursionistes normals, no estaven amb una preparació amb un equip excessiu, és una zona de relativament fàcil accés, no? Però bueno, aquesta pedra ja comença a marcar el que vindrà després, el que començarà a marcar una de les llegendes mítiques del poble, no? A pocs metres d'aquestes ruïnes del poble, on estaven per ja la gent agafant els bolets, hi ha una pedra que no és com les altres, és el que diuen aquesta pedra de la Mussarra. S'identifica, la gent que ha anat al poble o està per allà, l'identifica com una llosa plana enmig d'un prat on es comença a dir que si poses els peus pots travessar un altre lloc. És com una d'aquestes portes dimensionals que ens portarien a un altre temps, a una altra dimensió, a un altre espai, a un univers paral·lel. En aquest sentit es comencen a sentir relats, la rumorologia comença a parlar d'un univers paral·lel, una altra Mussarra, més buida i freda que la que queda, on el temps no avança igual. Hi ha qui diu que en sortir del portal el rellotge marcava hores diferents o que el sol havia canviat de posició. Sobretot, això són relats de gent que diu que ha estat allà i ha tingut aquesta sensació com d'haver traspassat un portal i haver vist un altre espai, no? Això que dèiem, una Mussarra que era com una Mussarra més onírica, com si estiguessin caminant dins un somni, no? I després, quan diuen que sortia, havia aquest lapsus temporal, podíem estar parlant d'aquests salts temporals que es parlen, no? en les abduccions ufològiques o en els avistaments ufològics, no? Que diuen que tu has sigut testimoni d'un ovni i després mires el rellotge i resulta que tens com una hora o 2 hores de temps perdut, no? Clar, això no deixa de ser rumorologia, no deixa de ser llegenda, no deixa de ser testimonis, que ja sabem que el testimoni és una de les primeres passes d'entrada cap a un misteri, però no deixa de ser una experiència subjectiva, no? Una experiència que pot estar marcada per la suggestió, la mentida, les ganes de fama, les ganes de seguir donant-li vida a un misteri, no sabem ben bé, no? Però clar, no és aquest l'únic misteri que trobem a la Mussarra, que Déu-n'hi-do aquest misteri... No, hi ha més coses. Ah, que si ja ens semblava poc, un boletaire perdut. Boletaire perdut, pedra interdimensional, doncs comencem a trobar que, clar, la fama de la desaparició del pobre Enrique, més la fama que va començar a aconseguir la pedra, doncs això va fer que els grups d'investigació paranormal comencessin a visitar la Mussarra amb els seus equips de gravació, de càmeres de visió nocturna, psicofonies... I en una d'aquestes visites d'un d'aquests grups es va donar el cas d'un enregistrament d'una psicofonia bastant famosa, que posarem quan editem el programa, que diu clarament no tornis. Després trobem una altra, juntament amb aquest grup de psicofonies, trobem una veu de dona que sembla llançar un crit esgarrifós, no?
i que, bueno, qui l'ha sentit i diu que te ponen los pelos de punta, miedito, m'ha miedo. Però clar, això, les psicofonies, és una d'aquestes coses que, depèn com sigui la psicofonia, jo com que em dedico a l'acústica, moltes són ecos, distorsions de vent o el que tu vols escoltar, no? Exacte. Però, bueno, Déu-n'hi-do el fet de que no és la primera psicofonia, no és el primer grup de gravació que vaya a gravar, i és un d'aquests punts paranormals calents on molta gent reclama haver vist luminàries, psicofonies, ombres... Déu-n'hi-do això, no? La càrrega mistèrica que té aquest petit indret del camp de Tarragona, no, de la muntanya de Tarragona, no? Clar, jo aquí podem parlar dels casos, no? Quines explicacions li podem... Bueno, dels casos que hem tingut, no? O sigui, excursionistes orientats també s'han donat casos, gent que en una ruta que sembla que fàcil es perden i triguen moltes hores a trobar el camí de tornada, assegurant que sense saber com havien caminat els segles, seguint el mateix camí. Vale? GPS i brúixoles que fallen, com si es trobessin camps magnètics irregulars dintre de la zona, que no s'acaba de saber per què. Em sembla que no sé si va ser el quarto mil·lenni que van fer un experiment dels camps magnètics, amb el noi aquest català, ara no me'n recordo el nom, i sí que va ser que una zona d'alteracions magnètiques i possiblement per la mateixa geografia o composició del sol, de la muntanya, es podrien donar aquests casos de camps magnètics, no? Això ens connecta amb que molts dels animals dormen o es mouen seguint, diuen moltes teories, seguint aquests camps magnètics, aquestes línies magnètiques o aquestes forces magnètiques. I trobem que hi ha espais on dormen els animals on no n'hi ha aquest tipus de càrregues magnètiques, no? I això es veu que hi ha animals que en els parcs on s'ha gravat o s'ha detectat aquestes irregularitats, els animals no volen passar. I fins i tot rebutgen passar, no? I busquen sempre com una mena de via alternativa, i sobretot són a les zones a prop de la pedra o del cementiri vell, que és on encara queden restes, no? I després també trobem això, no? Que la suggestió, el fet de tota la càrrega, diguem-ne, psicològica que té l'indret, fa que molts visitants hagin acabat tenint o desenvolupant somnis recurrents on es van perseguits per la boira o es van perseguits per presències, com si estiguessin caminant per la muntanya de la Mussarra i estiguessin perseguits per presències, no? Aquest tipus de somnis i de sensacions. Això no deixa de ser, com he dit abans, testimonis subjectius o amb certes explicacions raonables, fins i tot, no? Però, clar, no deixen de ser elements que donen aprofundiment al lloc mistèric, no? de la Mussarra, que realment jo crec que és una zona que ben mereix una visita pel que hem dit abans, no? de recordar, reconnectar amb el nostre passat i aprofitar aquesta part més llegendària per tornar a fer a saber d'on venim, a reconnectar la nostra pròpia història. No? Home, em sembla un cas bastant curiós dintre del que hi ha, perquè, clar, has comentat diverses coses. Primer, que eren uns boletaires, o sigui, no era gent especialitzada, perquè a mi hi ha hagut persones que sí que m'han comentat que la Mussarra pot ser un lloc complicat per caminar en algunes zones, però si tu estàs buscant bolets, entenc, ja sobre principis dels 90, entenc que ho estàs fent en una zona que creus que no corres perill. O sigui que potser dintre de la muntanya potser dius, bueno, hi ha gent que està més o menys preparada i que la seva condició física pot fer que li costi més o menys pujar, baixar, accedir a certs indrets, però jo penso que 3 boletaires amb complexions normals físiques, un camí
Gent jove, 36 anys, com a molt. Clar, exacte, gent que estava preparada. No vull dir que es fiquessin a la musara més complicada, però que, o sigui, tampoc estaríem per un camí, perquè clar, per estar buscant bolets t'has de ficar en els jocs més recòndits, no? Perquè si vas pels camins no els trobaràs. Aleshores, a mi que aquest noi, l'Enrique, desaparegués i 35 anys després no tinguem ni constància del seu cos, del que tu has dit, qualsevol objecte, una peça de roba, algo. O sigui... No, està com volatilitzat. Una bomba d'humo en tota regla. Clar, perquè dius, mira, s'ha pogut caure entre unes roques, potser doncs, això, en un pou bastant profund. No sé, en una zona complicada d'accedir per un rescat. D'acord, això ho puc entendre a principis dels 90. Jo penso que doncs, en alguns aspectes hem evolucionat tecnològicament i penso que a dia d'avui, si a aquest noi li va passar alguna cosa física real, jo penso que alguna cosa hauríem d'haver trobat també per les condicions climatològiques, vull dir, el vent, la pluja, al final tot apareix, no? Sí. I no estem parlant, ja et dic, no estem parlant d'una zona inaccessible totalment, és una zona molt freqüentada per excursionistes. Clar, però jo què sé, doncs fas un pas en fals, no? I et caus. I, bueno, doncs pots caure en alguna banda, però passats tants anys, jo penso que hi ha alguna pista, qualsevol cosa, saps? O sigui, no sé, em sembla molt curiós. Clar, si l'altra opció és el portal interdimensional, doncs potser un terme intermig, no? Clar, si estem tractant d'una desaparició voluntària, desaparèixer enmig de la musara, clar, també em sembla curiós. Sí, on te'n vas? Perquè dic, no sé si haurien anat en un mateix cotxe, o la persona coneixia perfectament el camí per poder desaparèixer. Sí, el xungo és que fos ell el que portés les claus del cotxe i no poguessin tornar aquí. El cotxe 35 anys a la musara. Forma part de la llegenda també. Però vull dir que, clar, dius, en una ciutat no hi ha hagut casos de desaparicions com el nen pintor, crec que és, que va desaparèixer aquest va desaparèixer enmig de la ciutat, no? Clar, dius, en un context així, doncs dius, bueno, hi ha moltes vies de desaparició, o sigui, poden haver passat moltíssimes coses, amb molts factors. Però enmig del bosc, amb els companys, a res, que es van donar compte en qüestió de minuts... No, de segons, perquè et gires... Bueno, ara vengo... Lo típic, vaig a fer pipi, espereu-me, que és el típic que fas a la muntanya. I això, malauradament, també ho hem vist amb nens petits, malauradament, que els han segrestat i tal, que a vegades uns segons és com que et canvia la vida, no? A mi em recorda molt aquest cas, que dies el nen petit, a un cas que va passar als Estats Units, ara no recordo la zona, però és una d'aquestes zones on hi ha moltes desaparicions inquietants, i una que estaven jugant, un nen està amb la seva família, excursió, com aquests nois, no? I estava amb la seva família jugant a fet i amagar al costat d'un matoll. I estava repetint el fet i amagar amb els seus avis, ara no me'n recordo si eren els avis, els pares, la família. I el típic, es va amagar un moment, va mirar els pares i ja no hi era. O sigui, el fet estàs tu a 2 metres, el nen s'amaga, vas tu a fer te cogí, i no està. Clar, és que és això. És això. I clar, imagina't aquest pobre Enrique amb el seu cistell de bolets, que va agafar un bolet i ja no està. Vull dir, és inquietant, és el que tu has dit. I clar, si ell volia, per decisions pròpies, desaparèixer, com ho fas allà enmig? És que és molt complicat, en algun moment, no sé... L'altra hipòtesi, que sigui un assassinat. I què fas amb el cos? On està? Clar, alguna resta. Estem parlant de... Bueno, sí, als anys 90, segons investigació, estaven encara
en el Pleistoceno, no? Però, Sí, clar, tenim però casos que ho reflecteixen, no? Que potser no era l'època daurada de la investigació no? policial. Sobretot, el 91, sí, estem parlant dels casos d'Alcàsser, Macastre, tot això, que malauradament no van ser els millors exemples d'investigació policial, no? Exactament, sí. Però igualment, o sigui, que l'haguessin enterrat, els cossos de les nenes d'Alcàsser van aparèixer, els cossos dels Macastre van desaparèixer. És el que deia la natura, els animals. Si tu enterres algú al bosc, és que al final acaba sortint, encara que sigui una falange, una cosa. Alguna resta. Exacte. Clar, aleshores, amb totes aquestes proves, jo entenc que s'alimenti aquest esperit mistèric de potser hi ha un portal, potser han sigut unes entitats que se l'han emportat i tal, i clar, i que ens agrada treure una gravadora quan hi ha un misteri, no? És allò de... Sí, a veure... I jo entenc la gent, sí, que té com aquest interès de, jo vull veure si puc captar alguna cosa, si puc parlar amb l'Enrique mateix, no? Però tampoc trobo que sigui la solució al tema. No, el fet sobretot és que quina validesa científica, quina validesa experimental, més enllà del canguelo et pot donar la psicofonia. Exacte, sí, jo crec que és el que deies tu una mica, la suggestió, també estem enmig de la natura, es pot filtrar qualsevol soroll, és molt complicat fer una psicofonia a l'aire lliure, no? Sobretot perquè hi ha molts animals i molts ocells que realment, si no coneixem la natura, els seus cants o la seva manera de... Per exemple, la berrea d'un cèrvol, si no l'has escoltat mai, acollona. Perquè és un so com de black metal enmig de la natura, saps? Clar, estàs fent una psicofonia i és un... ¿Qué es esto? Estàs coats, saps? El Yeti, clar, és això. O ocells que a la manera de cantar semblen com melodies musicals o fins i tot veus humanes. Ara me'n recordo el nom de l'ocell, però hi ha un que fa com un xiulet, que sé que un pip, no s'ho hauria de fer, no? Però és molt característic i acollona, també si estàs per la nit, perquè són com pips, així petits que semblen com si estiguessin una tecnologia enmig del bosc, no? A més és un ocell nocturn, no? I clar, Déu-n'hi-do, s'han de conèixer la natura per entendre i distingir la psicofonia o les veus humanes, no? Clar, després que sents... Mira, diu, no vengas, i estàs sentint realment... Tu ho omples. Clar, és que la frase, no tornis, és com... Pot haver-hi frase millor que en aquest cas, o sigui... Jo crec que també aquí hi ha un tema, i és que estem als principis dels 90, clar, ens hem de posar en una època que no hi ha internet, i els grups que es dediquen a aquestes coses, o sigui, les oportunitats de trobar un cas d'aquest tipus eren molt més baixes, no? I aleshores, en el moment en què tenien una oportunitat per poder fer aquest tipus de treballs, no la perdien, no? Jo penso també que el context històric de principis dels 90 també va fomentar molt, i també el tema d'un poble abandonat, una desaparició, un lloc que es podria considerar tel·lúric o de poder, o sigui, s'anava com alimentant la llegenda, que potser a dia d'avui passés i seria completament diferent. O sigui, crec que la gent faria coses, no sé, es farien TikToks i farien coses molt estranyes, no?, a la Musara. No, sí, però... Però seria completament diferent el tractament del tema. I penso també que la búsqueda, la cerca d'aquesta persona també seria molt diferent. Jo crec que el context també va fomentar que aquest cas de la Musara tingués el rebombori que va tindre en el seu moment, no? No, però és que és això, no? Però és que és inquietant, o sigui, el fet de que la nostra vida depengui d'uns segons per poder desaparèixer, això per mi és la veritable paura. Vull dir, que siguem tan volàtils de poder desaparèixer, que tota la nostra vida acabi per nosaltres, pels nostres familiars, pels nostres amics. O sigui, aquest és
el veritable misteri, no? De dir... Sí, a més, sobretot amb una cosa tan prosaica i tan natural com anar a buscar bolets. Si tu vas a buscar bolets, t'aixeques aquest dissabte, no sé si era dissabte o diumenge, no? Però s'ha fet, t'aixeques el dissabte amb els amics, va, anem cap allà, que guai, ens ho passarem bé, després farem els bolets, i després, ja no tornes. És com el cas aquest del nen que has dit, estava jugant a fet i amagar i ja no està. O sigui, som molt efímers com a éssers humans. I aquests casos ens ho recorda, no? Independentment del que va passar, que això jo crec que mai ho podrem saber, malauradament, però penso que al final és com... no som res. Sí, és aquests casos que et reconnecten amb la teva pròpia mortalitat, amb la teva pròpia sensació d'efímer, no? Un dia estic aquí i l'altre no. Després no. I clar, això per mi és una de les coses que més alimenten el misteri. Si hagués mort i s'hagués trobat el cos, doncs ja estaria. Ara seria un cas de true crime. Un cas de true crime o un cas d'accident i no s'hagués ni parlat. Sí, ¿vale? Bueno, però mira, al final, malauradament, les nenes del cas al principi era una desaparició i després va ser el crim que va marcar els finals dels 90, no? I en comptes de ser un misteri va passar a ser un dels episodis més foscos de la crònica negra. Pues jo penso que hagués passat una cosa semblant. O sigui, que aquest noi l'haguessin trobat o el que fos i la gent parlaria del cas de la Musara, però en sentit de què va passar perquè hi ha una realitat. O sigui, en aquell moment sí que va passar alguna cosa que va fer que la persona perdés la vida. Però ja hauria una explicació. Com a mínim estaríem enviats una explicació. Al ser una desaparició, nosaltres acabem, o sigui, molta gent el que fa és omplir els forats amb la teoria que més li agrada, o que més li convenç, o que més s'ajusta a les seves creences. És una lliure interpretació totalment del que va poder passar, però el misteri està aquí. Sí, i sobretot això, a mi també m'agrada el tema de la pedra, no? Perquè connecta també, estava pensant que connecta també a la llegenda aquesta dels místics que es queden adormits i es desperten 100 o 200 anys després, no? O que entres en connexió amb el món feèric, no? I quan tornes han passat, si tu penses que han passat, jo què sé, una hora o 2 minuts o 3 minuts, i realment fora de quan surts han passat 7 anys, 10, 15, 40, i la gent ja el reconeix. I va una mica aquesta manera d'embiricar llegendes, no? De connectar amb les diferents versions històriques del món folclòric i com encara, amb el 2025, in peak 2025, estem amb les mateixes coses que el meu besavi del segle XVIII, no? Sí, al final el folklore és la nostra cultura immaterial i nosaltres l'hem formada, no? Podríem parlar d'un inconscient col·lectiu, per dir-ho d'alguna manera, no? I vulguis o no, les persones que estimem la nostra terra, no? Les nostres arrels, totes aquestes històries ens interessen i ens atrauen, no? Però amb tot el tema aquest dels somnis, que despertes en una banda i tal, jo crec que també és l'indret, és el que estem dient durant tota l'estona. Penso que el lloc convida molt a crear aquestes històries de somio amb una musara més fantasiosa, més bucòlica, no? De dir, me'n vaig a un somni, no? I jo penso que en aquest... Més feèrica, sí. Sí, total, feèrica, i que en algun moment t'apareixerà un monstre, un dimoni, un drac, alguna cosa, no? I potser una d'aquestes criatures fèriques del que se'n va portar l'Enrique. És que per crear teories ja podem fer això també. Vull dir que penso, en aquest aspecte sí que penso que l'indret convida molt a totes aquestes històries. És el que explicàvem abans de Montserrat. Si Montserrat fos un altre tipus de muntanya, no hi hauria les històries que hi ha, no? Amb la musara completament. És tan fàcil com a 20 quilòmetres de Montserrat tenim una altra construcció parenta, que és del mateix tipus de formació, que és la muntanya de Sant Llorenç del Munt. Exacte. És la mateixa, venen del mateix període geològic i estan connectades. Sí, quan el Marquetis i tot això, sí. Montserrat és la muntanya mítica de Catalunya, Sant Llorenç del Munt és una muntanya random. Exacte. És marcat tal, però històricament o folclòricament o llegendàriament
té les seves coses, òbviament té els seus misteris, té les seves aparicions, té les seves coves, té els seus dracs, té els seus bandolers, però no té ni una quarta part de la fama que té Montserrat. No, potser aquí sí que estem parlant d'aquest suposat poder telúric que té Montserrat i que Sant Llorenç no té. Podríem parlar-ho així, no? Però bueno, seguim, no? Seguim amb aquest triangle màgic. Anem al vèrtex. Deixem la desaparició de la Mussara i ara m'he de menjar les meves paraules perquè jo vinc amb la segona localitat i sí que és veritat que hi ha alguns punts en comú. O sigui, que em menjaré una mica les meves paraules. Però bueno, deixem la Mussara, deixem tot aquest indret fèric, muntanyós, no?, del bosc, i ara ens anirem a Tivissa. D'acord? Tinc aquí, perdoneu-me, no? A Tivissa és un petit poble aquí del Baix Camp i aquí es va crear un cas molt famós de l'ufologia. Jo ja no diria a nivell català, jo probablement diria a nivell espanyol. Crec que aquí va haver-hi un dels casos més famosos de l'ufologia que coneixem a dia d'avui, d'aquella ufologia pionera, no?, de principis dels anys 70. Jo per això t'ho deia, no? El fet ja hi ha més coses a Tivissa, però deia, no? Si tenim la Mussara, que és desaparició inquietant, més certs components fèrics, com la pedra de la Mussara, però a Tivissa a mi sempre m'ha quedat l'atenció pel seu component ufològic. Exacte. Que deies tu, no? És ufologia pura, Jo penso que Tivissa podria passar per un poble, o sigui, sí que té, o sigui, està habitat, té vida, activitat i demés, però no té res a veure amb la Mussara. O sigui, són dues localitats completament diferents i per aquest motiu també les seves històries relacionades amb el món del misteri són diferents també. Jo vaig a situar-me un segonet. Ens hem de situar, en aquest cas, en l'any 1968. Estem a punt, està a punt d'acabar l'etapa franquista i sí que és veritat que a Espanya hi ha bastant moviment d'aquest ufològic, comencen a haver-hi les primeres onades OVNI, molt famoses, no?, i comencen a aparèixer com els primers investigadors relacionats amb aquests temes. Comencen a sortir les revistes, on la gent es reuneix i tal. I a Tivissa, per la zona, diguem-ne, hi havia com un petit diari independent que es deia Telexpress. O sigui, no estem parlant d'un diari molt gran, però és una coseta petitona, no? I un 27 d'agost ha passat l'estiu, la gent ja està en aquests últims dies de sol, de platja, no? I en aquest diari Telexpress, apareix una carta, les típiques cartes al lector, que eren molt famoses a l'època, que en realitat era la manera de comunicar-se els uns i els altres, no? Apareix una carta que sí que és veritat que els oients que ens segueixen des del primer dia probablement ja l'hagin escoltada perquè va ser, crec que, una píndola de la primera temporada, diria, però m'he permès la llicència de tornar-la a portar aquí. Perquè penso que és una carta, jo penso que és molt interessant. Així que, amb el vostre permís, començo a llegir. Ho dic perquè si se me'n va la vista i tal, que estic llegint amb això. Senyor director, el passat diumenge la meva germana em va venir a veure a Darmós, on jo visc, ja que em va dir que el seu marit Juan li havia passat una cosa molt estranya pensant ella que estava malalt. Ells viuen a la Serra del Mos, en una masia a uns 7 quilòmetres de Tivissa, Tarragona. Me'n vaig anar amb ella i el Juan i em va explicar el que diré. Em va dir que el divendres s'havia llevat com sempre a les 6 pels animals i que, una vegada atesos, va marxar a l'hort i des d'allà va veure una llum molt brillant una mica més avall, cap al mar, que des d'allà es veu molt bé.
Va creure que era un mirall o la carrosseria d'un cotxe, allò que donava aquella resplendor, i va trucar a Matilde, la meva germana, que també ho va veure. Després Juan se'n va anar a veure què passava amb el gos, ja que pensava que podia ser un vehicle espatllat. Quan arribà allà es quedà glaçat. Puig no era res de tot això. Diu que semblava una mitja síndria amb la part arrodonida cap a dalt i que no tocava el terra, sinó que estava a 1 metre o menys d'aquest. Diu que la resplendor era terrible. El gos es va posar a bordar i en mirar Juan cap a un altre costat va veure dues coses que corrien a uns 100 metres d'ell i es dirigien a aquella cosa brillant. Diu que eren com uns grans pops amb 4 o 5 potes i 1 metre d'alçada i d'un color molt clar. Una cosa tan repugnant que Juan va caure a terra mig desmaiat i l'últim que va veure va ser els 2 pops que es van ficar per sota d'aquella mitja síndria brillant i per això comprèn el que va veure primer que no tocava terra. Tot això m'ho va dir diverses vegades i estava tremolant al llit. Jo no sabia què pensar perquè el meu cunyat és incapaç d'una broma, pel fet que és un home de treball i molt seriós sempre. Així que me'n vaig anar a on em va dir ma germana que estava allò brillant, a 1 quilòmetre més o menys de casa. Vaig estar per allà mitja hora i no vaig veure res. Només a terra hi havia una gran taca negra amb la terra i les herbes cremades. Una mica més enllà hi havia una cosa semblant, a uns 200 metres una de l'altra, però es notava molt menys, com si el foc encès fos molt anterior. Naturalment, jo pensava que eren excursionistes que havien fet un gran foc, ja que per allà no hi havia risc de propagació, no hi ha arbres ni mates, només unes petites herbes molt escampades. Però no vaig veure pedres cremades, tot i que les vaig estar buscant per si havien preparat qualsevol menjar a sobre. Bé, vaig tornar a casa del Juan i li vaig explicar tot, i que sens dubte havia vist un reflex. Però ell estava horriblement espantat pels 2 pops que ni jo sabia explicar-m'ho. Aleshores me'n vaig anar a veure els alemanys, que és un matrimoni amb 2 nens que porten tot el mes allà de càmping i moltes vegades venen a casa per una mica d'aigua de la cisterna i comprar una mica de fruita, per si havien vist alguna cosa. El senyor alemany em va dir que no havia notat res. Se m'ha oblidat de dir que quan vaig tornar de veure les taques cremades, el meu rellotge s'havia apagat. Però no vaig prestar-hi massa atenció perquè a vegades m'oblido de donar-li corda. També s'ho vaig dir a l'alemany. Aquest bon senyor em va acompanyar de nou allà i ho va examinar tot. Les taques tenien una mida d'uns 15 passos i no vam trobar més que 3. Em va dir que no era un foc de branques ni per fer de menjar, que li semblava que s'havia llançat benzina i l'havien calat foc a 2 o 3 llocs i que tot això dels pops eren segurament serps, que hi havia moltes corrents per allà posades en vertical. Vaig creure'l i van marxar tots 2. Però quan portàvem caminant 3 o 400 metres, l'alemany es va quedar parat i em va agafar pel braç i vaig veure que estava més blanc que un llençol i no parlava. Vaig mirar al voltant espantat per si havia vist alguna cosa i amb el dit em va assenyalar que el seu rellotge estava parat. Vaig mirar el meu i també. Aleshores em vaig espantar de veritat i vaig començar a córrer i ell darrere meu. Al cap d'una estona vam parar perquè les cames no em responien. Em va dir que si creia ara l'explicació del meu cunyat, ja que l'aturada dels rellotges era totalment anormal i a mi ja era la segona vegada que em passava, que ja ho he dit abans. Després em va dir que hauríem de comprovar-ho de nou i vam posar els rellotges en funcionament. Vam anar a poc i mirant els rellotges i una altra vegada, en arribar a uns 2 metres de la primera taca, se li va parar el rellotge i més tard el meu. Va treure la càmera fotogràfica i va començar a fer fotos des de tots els angles i també a mi i posteriorment als meus parents i a la casa. Vaig marxar i em va donar una targeta seva i es deia Hans Volker i vivia a Viena i m'ho publicaria a Alemanya i m'enviaria fotografies i diaris, ja que era una cosa molt important. Deia que els pops eren éssers de fora de la Terra i l'objecte brillant era un plat volador. Vaig veure que la senyora alemanya estava molt nerviosa.
Va estar una estona parlant amb ell davant meu i ell s'ho va explicar tot. Per això no em va estranyar que a la nit vinguessin amb el cotxe a Darmós a veure'm i acomiadar-se, ja que vaig apreciar que havien passat por i se n'anaven. També la meva germana i el Juan estaven espantats i a les nits tanquen portes i finestres i tot el que poden. Només els hi faltava això. Ja tenien ganes de marxar d'allà, donat que allò està molt solitari i no hi havia electricitat ni quasi aigua i tota la conca s'està despoblant. Jo l'escric perquè al seu diari he llegit alguns articles sobre éssers extrahumans i plats voladors i per si volen publicar aquestes línies que dono a un amic i les porti al correu a Barcelona, donat que aquí tot funciona força malament. El meu cunyat no sap llegir i ni està assabentat dels plats voladors, per això el crec en tot i per tot. No ha pogut ser ni un somni ni la imaginació, i el tema dels rellotges ja ho he comprovat 3 vegades. Què és el que passa? És que aquests éssers han baixat 3 vegades al mateix lloc? 2 de les taques són molt visibles, quasi recents, però l'altra està més esborrada i es nota que té més dies. Li dic tot el que sé, per si algú pot donar una opinió. Ho he explicat a un parell d'amics i aquests dies hem estat mirant pel lloc dels fets, al matí i a la nit, però fins ara tot està tranquil. Sebastià Mateu, Caseriu de Darmós, Tivissa, Tarragona. Aquesta és la carta. D'acord? Això és públic? Això es publica al Telexpress? Això és el primer pas del misteri, no? Aquest és el primer pas del misteri. Punto 1. Arriba una carta d'un senyor que diu que el seu cunyat va anar amb el seu gos a les 6 de la matinada a fer un passeig perquè el gos estava inquiet, volia veure què passava i de cop es troba una espècie de plat volador en forma de mitja síndria que tenia una llum molt peculiar i 2 pops amb 4 o 5 potes que s'estaven ficant dintre d'aquesta nau. I que el cunyat li dona un jari de la paura, es desmaia i després comencen a veure que en aquest lloc sí que hi ha unes taques, però el més important de tot és que totes les vegades que van, els seus rellotges es paren. Aquest és el resum de la carta del Sebastià Mateu. Que, bueno, en un context del 1968, jo penso que, penso que és important. Déu-n'hi-do. És important i sobretot pel que explica, no? Explica diverses coses d'humanoides estranys, pops, no s'havien passat. Que a mi em recorda una mica els pops els de Mart de la pel·lícula o de la novel·la de H.G. Wells, que té una mica aquest tipus de forma. Com es diu la pel·li? Dic, ¿Los invasores de Marte és? No. Crec que sí, crec que es diu... La Guerra de los Mundos. Estava barrejant en la pel·li aquesta de ciència-ficció dels 50, Els invasores de Marte, que és igual, no. Que ens agrada una pel·lícula antiga. Sí. Bueno, la pel·lícula aquesta també és dels 50, la de... Ara se m'ha tornat a anar... La Guerra de los Mundos. La Guerra de los Mundos, ara. És el dia de la noche de los mundos. La Guerra dels Mundos. Això mateix. I, bueno, després la mitja síndria i pocs. Aquí molta gastronomia veig amagada, Sí, no? Aquí s'ha fet una macedònia bastant peculiar, una amanida de marisc bastant peculiar. No, però ara fora bromes, és un cas que, com ara diràs, no? Té moltes vessants i es comença a ramificar. Ara mateix es continua el primer punt i ara veurem les ramificacions que jo crec que ja hem parlat tangencialment en altres programes, en què ja estuvo en una píndola i després com vam fer el... Bueno, ja ho diràs tu, no avançaré, no faré spoilers. No, tranquil·la, això és una tertúlia i aquí nosaltres podem parlar quan sigui, no? A mi el que em crea més misteri d'aquest cas és que d'aquesta innocent carta que apareix en un diari independent es crea probablement una de les alertes OVNI més importants de la nostra història, no? de la nostra Catalunya. Perquè va fer tal crida que totes les persones interessades o no
en el tema dels extraterrestres, dels plats voladors, de la ufologia, van anar directament a Tivissa i feien doncs, el que dèiem, aquestes catades que es diuen alertes OVNI, no? Estar vigilant dia, nit i el que sigui per veure si tornaven a aparèixer, no? I clar, això, òbviament, si als aficionats els hi cridava l'atenció, doncs imagina't a les persones, als investigadors de qualitat de l'època, no? I aleshores aquí comença a entrar el CEI, no? El Centre d'Estudis Interplanetaris, que es fica, bueno, de ple. A tope. O sigui, en aquell moment vivien per aquest cas. Sí, tenia en compte que en aquella època Barcelona era un dels centres, Catalunya era un dels centres d'investigació del paranormal i sobretot de l'ufològic de tot Espanya. I tenim investigadors com el Toni Rivera, el Mario Geget, el Luis Maria Gallet... Bueno, era el centre neuràlgic. Sí, totalment, es reunien aquí i nosaltres... I el CIP, de fet, era de Barcelona. Sí, correcte, és que nosaltres érem com potència mistèrica, no? Ara podríem dir que és Madrid, per dir-ho d'alguna manera, però a la seva època Barcelona era un punt neuràlgic del misteri molt potent i en aquesta època doncs ho era, no? Doncs el CEI comença a investigar, comença a intentar trobar el Sebastià Mateu, perquè diuen, bueno, si trobem el Sebastià Mateu, trobarem el Juan. I aquí comencen les cosetes, comencen els detallets. Es veu que la carta està franquejada a Barcelona, que en algun moment ho comenten a la carta, però no té remitent, i aleshores aquesta via de trobar el Sebastià Mateu era complicada, perquè clar, si hagués estat franquejada més a prop de Tivissa, potser el rastre hagués sigut més precís. Sí. Però en una ciutat com a Barcelona era molt complicat. I que aquesta via ja els molestava, no? Però el curiós de tot això és que hi ha com una espècie de llegenda que diuen que el cas de Tivissa era l'únic expedient del CEI que havia desaparegut. És a dir, que de l'arxiu, un dia, tot el que tenien investigat sobre el cas Tivissa va desaparèixer. Bomba de humo. Bomba de humo total. Bueno, el CEI no era l'únic que estava aquí ficat, perquè aquí hauríem de parlar del parapsicòleg Lluís Maria Muntanyola, perdó. I ell va dir, bueno, aquí estem parlant de Tivissa en un sentit ufològic, però potser tenim altres vies. I aleshores aquest home, òbviament, també va anar a gravar psicofonies a Tivissa, no? Sí que és veritat que diu que va treure algunes psicofonies relacionades amb la guerra d'Israel, o sigui, eren com coses molt concretes sobre temes de l'època. Estem parlant de la guerra del 67 d'Israel. Exacte, sí. Si t'ho busco ara per aquí... Clar, vas a fer una psicofonia i et surt una cosa de les notícies de l'informe setmanal, no? De l'època, per dir-te alguna cosa. Sí, ara mateix no... Perdó, es deia Roca Muntanyola. Perdoneu, que m'he equivocat. Però, bueno, era... O sigui... Sí, que parla de coses d'actualitat i no de coses concretes que normalment, o de coses de la zona que normalment quan anem a buscar les psicofonies és el que anem a buscar, no? Exacte. O sigui, que eren unes psicofonies que no tenien res a veure amb tot el que s'havia parlat del cas Tivissa, no? I aleshores aquest home, ell assegurava que a la zona hi havia un portal interdimensional i que al costat del portal hi havia com una mena d'escafandretes petitonetes, com si hi haguessin uns cèsars de metre i mig que les utilitzaven. I on està el portal? O sigui, a la zona de Tivissa.
Però ho va veure ell, ho explica que ho va veure, perdona. Ell ho explica així. Ell diu, per aquí també tinc, que li va passar com una mena de somni també. Aquí li diu, un dia amb el cotxe aparcat i sense ningú més em va envoltar una espessa boira. Només recordo despertar-me i la boira havia desaparegut, però les botes estaven plenes d'un fang vermell, inexistent a la zona on em trobava. És a dir, estem tornant a parlar també d'aquest viatge en el temps. Lapsos temporals. Exacte. Que aquí sí que ja trobem un nexe amb tot el tema de la Musara. 25 anys abans, però aquí sí que tenim com un nexe d'unió, no? Clar, el problema del Castivisa, que això també ho hem parlat nosaltres a Nit de Paura, és que està com maleït. I totes les persones que ficaven una mica la pota en aquest cas i l'estudiaven, doncs misteriosament acabaven perdent la vida. I aquí ens hem de dirigir a un programa de la primera temporada, per mi un dels millors programes que hem fet, que és el dels suïcides de Terrassa. Tal qual. I hauríem de parlar del Joan Turull. No? Ell era un jove de 21 anys i un dia el troben decapitat a l'estació de Torrebonica, que està a Terrassa. Per això es diuen els suïcides de Terrassa. Però no només el Joan Turull, sinó el seu company, que també. Que jo crec que és el personatge més enigmàtic de tots. Exacte, sí. Diguem-ne que ells es van conèixer per la revista Algo i la teoria és que el Joan acabés, o sigui, el va com absorbir, no? Sí que és veritat que ell es troba com expel·lit de la via, és com si hagués pogut evitar aquest incident. L'últim moment com si s'hagués, sí. Però bueno, igualment el Joan va causar defunció amb únicament 21 anys. Jo l'he visitat al cementiri de Terrassa, està a la seva sepultura, però casualment el Joan Turull diguem-ne que tenia com una espècie de grup amateur d'ufologia i es va ficar dintre del Castivisa. Casualment, desapareix. Sí. Però també tenim el cas dels nois de Lleida, si no recordo malament, que també ho parlem en aquest programa. Sí, parlem de forma tangencial, però és un altre cas que també jo crec que tindríem que fer un especial. Sí, perquè el vam tractar per sobre i aquest cas també l'hauríem de tractar. Però és curiós, com estem parlant d'un cas, o sigui, d'una carta, perquè en tot moment és que no tenim la certesa humana, no tenim un testimoni directe de que aquest cas hagués esdevingut. O sigui, a mi és el que realment m'explota el cap del Castivisa. No s'ha pogut trobar el Sebastián ni el Hans. No, perquè van investigar la zona, tot el que diuen de la Serra d'Hermós, intentant buscar els quilòmetres que diuen la zona, que no té molta vegetació, que tal, es veu que no té res a veure, o sigui, tot el que diu la carta no té res a veure amb el paisatge de Tivissa. Però el fet és que sí que es reporten, és una de les zones calentes d'avistaments ufològics. Sí. Més enllà d'aquest cas, o sigui, hi ha molts testimonis que sí que reporten haver vist llums, objectes o no ben bé què, no? Però clar, ni troben el Sebastià Mateu, ni troben el Juan, ni troben la Matilde, ni troben l'Alemany, ni troben a la família, o sigui, no troben absolutament res i no poden tirar de la carta ni del diari perquè no hi ha més dades que aquestes. Que és una mica la pena de dir, és que si haguéssim trobat el suposat Sebastià Mateu, què hagués passat? O la casa, o encara que no estigués ahí la casa, el fet de saber que és una persona real. Clar, és que partint de la base de que estem parlant d'aquesta carta, o sigui, és que és una pena, vull dir, però ara que estic també rellegint la píldora que vaig fer en el seu moment, sí que és veritat que hi ha un requeriment d'un membre del CEI que es deia Lluís Maria Vallès Tosset, que ell demana, sisplau, que qualsevol dada, qualsevol informació
que pugui donar llum a trobar el Sebastià Mateu, no? El 25 de setembre, nosaltres estem parlant del 27 d'agost, doncs el 25 de setembre apareix una nova carta del suposat Sebastià Mateu en el que ell està molt molest. Ja no té aquest caràcter amable de que vol entendre el que ha passat i tal, no. Ell diu que és un simple comptable d'una empresa metal·lúrgica, que el CEI tampoc va trobar mai aquesta empresa ni absolutament res, i diu que encara que no hagués donat les seves dades de contacte, que tampoc ho va fer en aquesta carta del 25 de setembre, ningú podia negar el seu testimoni, no? O sigui, anava com una mica de caràcter xulesc i irònic, no? I diu que ell va intentar contactar personalment amb el CEI, no? Però que com el número de telèfon no figura cap guia telefònica, doncs que, clar, no va poder ser atès per ningú. A Antoni Rivera no li va agafar el telèfon. No, es veu que estaria ocupat escrivint altres coses, no? Però, al final el cas de Tivissa, pel CEI, tot i aquesta llegenda de que l'expedient està desaparegut, el va acabar catalogant com un frau, no? Creien que era com una broma d'un ciutadà, o sigui, d'un ciutadà que va dir, envia aquesta carta i a veure què passa. La broma va passar a uns límits estratosfèrics, no? Però estem parlant de l'època en la broma d'Humo tenia les cartes, els diaris i tot això, tenia molt rebombori, estava molt en boga. Clar, igual que estem comentant el tema de la Musara a principis dels 90, que hi havia molts contextos que van potenciar tota aquesta llegenda de desaparició, doncs jo crec que aquí igual estem en una etapa, o sigui, finals del franquisme, la gent estava com estava, el cas Humo estava en plena efervescència, diria que tu vas relacionar Humo amb els suïcides de Tivissa. Ja dic als oients que si no han escoltat aquest capítol totalment recomanat perquè dona moltíssima informació i ajuda a entendre aquest cas de Tivissa, però ja dic que trobo que va ser una època, o sigui, era molt convulsa. Jo crec que la gent necessitava com una via necessito que la meva ment estigui en una altra banda, i jo crec que l'ufologia va ser com això, una via d'escape de moltíssima gent, no? Sí. I trobo que, que al final la gent diu, jo m'aferro, encara que sigui a una mísera carta, per poder, tenir un entreteniment. Sí que és veritat que tots aquests temes dintre del franquisme, doncs, no eren, o sigui, eren com permesos, no? Vull dir que si la gent dedicava el seu temps en aquestes coses, tampoc, o sigui, era com, si no et fiques massa en això, pots anar fent. Sí, com a mínim no s'has ficat en política, s'has ficat en això i no t'has ficat en política. Exacte, i em tens a la gent entretinguda amb una altra cosa que no sigui política, no? El problema és quan estem parlant del 68, 5 anys després, no? 73-72, suïcides a Terrassa, tenim morts. I tenim morts que es relacionen directament amb Tivissa. És que és això, o sigui, que el fet que parlant d'una carta hagi pogut morir gent, això és una altra paura. O sigui... Sí, és el que estan dient, no? I sobretot perquè és un personatge que jo crec, o sigui, tiraré flors a la nostra feina que vam fer, no? O sigui, poca gent va analitzar realment dintre del món del misteri, diguem-ne, més mainstream, la figura no de Genturich, sinó de l'altre, que ara no me'n recordo el nom. De Marius Legend. No, de l'altre suïcida. Sí, és que no recordo el nom. Ara el busco. No ho tenia preparat i no me'n recordo el nom i sempre se me'n van. Moments musicals. A veure si ho trobo. Perquè ara jo tinc el Joan Turull el tinc molt al cap perquè també ha estat a la seva sepultura i el tinc més present. Em sembla que el pobre va ser víctima va ser totalment empaucat. A veure, Kenneth Arnold no. José Félix Rodríguez Montero. Aquest, que és un personatge
tenia 41 anys i el Joan Turovallès tenia només 21. Sí, però el problema és que jo ara realment, o sigui, a la pel·lícula de Platillos Volantes jo la relaciono amb la cara dels dos actors que els fan, no? Els pobres. Ja estic allà marcats i no els puc treure del cap. Però el José Félix és una persona que té una biografia fascinant. Està relacionat amb humo, està relacionat amb contactismes, està relacionat amb grups d'investigació paranormals. Afirma haver sigut abduït i haver visitat la Júpiter, una de les zones de Júpiter. O sigui, Ganímedes crec que era, o alguna cosa. Sí, Ganímedes, una cosa d'aquesta, sí. Tenia els apunts. Està ficat, ho deia, no? Jo he dit, amb l'humo, està relacionat amb rep cartes d'humo. Està ficat en tot aquest... Per això la meva relació és... No s'ha investigat aquesta vessant del fenomen, perquè humo hi havia moltes coses darrere. No era una broma, sinó a partir de la broma es van crear moltíssimes coses darrere. I tot el que va fer Jordan, i molt túrbies, tot el que va fer Jordan Peña, com ja han dit moltes vegades Carballal o David Cuevas o fins i tot el Guijarro de Carballal en la seva investigació de Terrassa, la societat de Terrassa, que jo crec que és la millor investigació sobre el tema que s'ha fet i és el que s'ha de seguir quan fas una investigació sobre aquest tipus de temes, és el fet aquest, no? El que hi havia el món turbi, chungo, oscuro, de putiferio, asesinatos, drogas i chantajes que hi havia sota humo, Déu-n'hi-do. I després, clar, quan comences a ficar-te ja... Perquè les cartes d'humo van arribar a les altes gerències, les forces vives del franquisme, ho tenien controlat, i hi havia moltes coses, fins i tot, de les altes esferes. Exacte. Clar, quan comences a remenar tot això, ja... Ostres, i quan veus... Ostres, això igual se nos está yendo de madre, o això tal, pues mira, que aparezca un suïcidi, que aparezca tal, i fora ens traiem aquests dos personatges de sobre, perquè sembla que s'estan ficant aquí en coses que no toquen, no? Clar, i tot això ho relaciona amb Tivissa, perquè és el que deies tu, o sigui, com d'una carta es comença a generar una sèrie dintre de la zona de Tivissa, es comença a generar tot un indret, que dèiem, no? Del no-res es genera una llegenda que prefigura un indret maleït, un indret ufològic, quan no sabem realment si va ser real. Però després, a partir d'això, a partir de les alertes OVNI, es comencen a donar testimonis d'això, no? D'aparicions, de testimonis de llums, i acaba sent, fins i tot, hi ha moltes teories que diuen que Tivissa és un centre, una de les bases extraterrestres que hi ha a la Terra, no? Sí, per la quantitat d'avistaments que s'han donat. És un dels punts calents i que encara es donen. I passen més coses. Jo crec que, a més, el Muntanyola, per mi, les històries del Muntanyola em recorden molt a John Keel. Sí, és com el John Keel de Catalunya. Sí, totalment, Sí. Perquè li comencen a passar moltes de les coses que a la pròpia persona, no? que li passen a John Keel quan comença a investigar trucades estranyes, el fet això de lapsus temporales, visions rares, escafandres, los enanos aquests de metre 20. Quan estem parlant abans de la prefiguració dels grisos. Això és dels anys 80, ja estem parlant d'éssers d'aquest estil, no? A part dels pops, que també jo crec que la vinculació dels pops pot anar vinculada a la cultura popular, no? Millor dit, d'aquest món, no? Sí, però bueno, és fascinant, és fascinant. Sí, però bueno, hi ha més coses, no? També Tivissa? No només hi ha... Jo a Tivissa la conec bàsicament per aquest cas. Suposo que és per al meu amor per l'ufologia. Però a veure si és veritat. L'ufologia és un tema que últimament tenim oblidat, Anits de Paura. Sí, totalment. Jo no sé si és perquè m'estic anant molt al món funerari i la meva ufologia estimada i querida, pues com que la tinc una mica abandonada, no? Però bueno, que me perdoni. Hem de recuperar alguna coseta, no? Jo crec que tindrien que aprofitar un d'aquests casos. Mira, igual el dels suïcides de Lleida també podria ser... Sí. Perquè és un cas que sempre s'ha vinculat com si fos
un d'aquests casos que surten a rebufo dels jutges de Terrassa, però pot haver-hi coses més. Jo és un tema que només conec tangencialment i pot haver més xitxa, no? Em fa l'efecte, perquè hi ha aquest tipus de cartes i d'expedides i de coses, sembla que hi ha alguna més, ja investigarem. Sí, a veure, sí que és veritat que estic veient per aquí que, bueno, pues que Tivissa va ser declarada, bueno, té enclaus que estan declarats per la UNESCO i tal, que té art rupestre, o sigui, que té cosetes, Sí. Que no se la conegui només per... No, és maco, és maco. Però com estem en un context de misteri, de paures i tal, pues, al final ens l'hem portat al nostre terreny, no? Però igualment jo recomano que escolteu el programa La Píndola que vaig fer en el seu dia i el programa dels suïcides de Terrassa per si voleu indagar més en aquest tema. Sí. Com ara estem en aquest context del triangle tarragonès, crec que ja només ens queda parlar hem parlat de la Mussara, hem parlat de Tivissa i ara ens queda l'última localitat. De Marmellà, jo crec que és un dels pobles o de les zones que més vinculació podem trobar dintre d'aquest triangle amb el true crime i amb el satanic panic una mica, no? Total. És una de les llegendes. Bueno, llegendes no, perquè realment va haver-hi una víctima, lamentablement, però que jo crec que es va aprofitar per tornar a crear en aquella època, es va trobar el famós satanic panic dels 80, no? Dintre que va passar als Estats Units, 70-80 als Estats Units, però que va arribar a Espanya 10-15 anys més tard, no? Per posar-nos en context una mica, aquí a Marmellà es van donar 2 morts misterioses, no s'ha trobat cap culpable. Aquestes morts han donat sortida a un gran cercle d'històries, rumors o teories que han crescut fins ja que és impossible distingir el que és la realitat de la ficció, no? El cas de Marmellà és molt semblant al de la Mussara, un poble que a poc, per la seva ubicació, comença a entrar en declivi, i les famílies van marxant per la manca de feina, d'aigua, d'escola, d'oportunitats, i fins que al final dels 70 ja és un poble que queda directament en runes i acaba literalment engolit per la natura, no? És un poble que gairebé, si els que l'han visitat, jo no he anat, però gairebé és perillós anar-hi perquè hi ha molta runa, és perillós per això, per la natura que ha cobert tot, no? És un lloc deshabitat, sense llum, cobertura i... Clar, aquest aïllament crec que és un escenari perfecte per a qualsevol cosa, no? Un espai on la frontera entre la realitat i la imaginació s'acaba difuminant. Total. I comencem una mica, no?, a entrar ja en la matèria criminalística de Marmellà, que té fins i tot certa relació, certa semblança amb la Mussara, no? Trobem que un grup d'excursionistes, que són els únics que visiten o van per aquests indrets una mica més apartats, l'estiu de 1993 troben a l'església del poble, l'església de Sant Miquel de Marmellà, un altar desfigurat, el sostre mig esfondrat, tot allà com en runes, i a l'interior troben com una mena de cendres i restes de fusta i un cos que es troba parcialment calcinat, nu i amb una posició estranya, no? Es comença a parlar, la policia comença a investigar i es comença a parlar que pot ser un cas de violència sexual, en cremades posteriors, però el cos està pràcticament irreconeixible, no? Les investigacions forenses acaben calculant que la víctima podia tenir entre els 20 i 25 anys i passen uns temps, no? Passa un temps fins que no es troba realment qui és, no? Per una coincidència. És una jove del Vendrell que es diu Montserrat Fargas, que havia desaparegut feia dies, no? Trobem un cos cremat amb part de violència sexual dintre d'una església abandonada. Això és caldo de cultivo per que periodistes i premsa i policies i investigacions comencen a parlar de ritual satànic, de sectes ocultistes i fins i tot de sacrificis humans. Sobretot perquè en les investigacions ens comencen a trobar
les investigacions forenses, els Mossos d'Esquadra troben restes de cera, una ampolla, un encenedor, però el problema és que no es comença, no hi ha pintades satàniques, no hi ha coses així que diguin no, podem veure que això és un ritual, sinó que és una mica més degut a la rumorologia dels veïns dels pobles costants, com poden ser Guaviva, el Montmell o la Juncosa, que explicaven que hi havia molts joves que pujaven, que feien festes, que anaven a fer jocs de por, fins i tot a jugar a rol, o fins i tot parlant de certs rituals, com diguem, però no acaben de ser concretat de tot, no? Però, bueno, el problema és que a poc comencen comencen a sortir dintre amb les proves que es comencen a tenir, no? Que es comencen a materialitzar, hi ha gent que comença a buscar una intencionalitat simbòlica en la manera que es troba el cos. Es troba a prop de l'altar, una sèrie de pedres col·locades en semicircle, que és on s'ha fet una foguera, feta amb fusta seca i llobet que és de metall. El fet de trobar aquest cos al costat de la foguera, la gent comença a muntar-se la pel·lícula, no, veus, això és hi ha una simbologia oculta, hi ha tal, però en el fons no hi ha res, no hi ha res més. Podria ser que la mort, segons la policia, hi hagués fos un assassinat personal o una violació, un segrest o violació, i l'haguessin matat i l'haguessin donat allà, i el fet de deixar-la allà, igual li van voler donar una aparença ritual per desviar el tema, no? Però no va haver-hi res realment que digués que marqués o que de manera indiciera que hi hagués algun ritual satànic. No? La gent parla o es parla, les investigacions, l'assassí podria haver sigut algú conegut, que va començar a anar a marmellar, perquè el que em deia abans, una zona molta gent anava a fer festa, fins i tot anaven a tenir escarsejos sexuals, les parelles, no? Perquè era un lloc aïllat i abandonat i no hi havia mirones, no? Però clar, el problema és que no s'ha trobat cap possible sospitós, no s'ha parlat mai d'un sospitós, no s'ha trobat que una causa de la mort més enllà de trobar el cos en aquestes circumstàncies, i és un d'aquests casos sense resoldre, no? Bé, ja és prou dur trobar un cos en aquestes circumstàncies, però quan trobem dos ja comencem a entrar dintre del misteri més inquietant. No? Ens trobem 6 anys més tard, a 1999, que un altre crim torna a sacsejar la zona. Ens trobem ara al cos d'Anna Maria Barba, una dona de 39 anys, que després de sortir amb el seu cotxe, i dies més tard aquesta Anna Maria és trobada en un paratge pròxim a Pobla de Marmellat. No? Trobem una dona sola, un altre cop, en un entorn aïllat, i la premsa no tarda a vincular aquest cas amb el de 1993. Tot i que les autoritats són prudents, ja que les proves que tenen són escasses i sembla que no hi hagi connexió directa. Però clar, la coincidència d'espai i de context és massa forta perquè la policia, els investigadors i sobretot la premsa o els mitjans que necessitaven sempre, com ja sabem, amb aquest tipus d'assassinats o de desaparicions o de true crimes, sempre en aquella època eren els primers a necessitar carnassa i fer de tot un espectacle. No? I tornem un altre cop amb la rumorologia créixer, que si hi ha una secta, que si potser sí que el mateix assassí, que si es produeixen crims rituals, que si el Marmellà és un poble maleït, i bueno, a partir d'aquí es comencen a donar aquest tipus de teories i hipòtesis. Jo crec que podríem parlar de 3 o 4 teories que podríem parlar dels crims, no? La que més mediàtica podria ser el crim ritual, que és el que més va circular als 90, sobretot pel context d'aquella Espanya dels 90, amb els casos d'Alcàsser, de la Mossarra, de Macastre, i tota una sèrie d'assassinats i desaparicions van tornar o van donar la idea mediàtica de que hi havia sectes satàniques, sectes d'abusos sexuals a grans nivells i de rituals satànics, i van ser el pànic que deia abans, no? El satànic pànic a Espanya als dels 90, sobretot per això. Clar, trobem en una víctima en una església a una
manera ritualitzada la rumorologia, tot i que la criminologia no trobi cap indici de litúrgia satànica ni simbologia ni res, però mediàticament venia molt més d'una tot això perquè hi havia, et posaves parlaves de sectes, parlaves del diables, parlaves d'exorcisme, parlaves d'església, parlaves d'una sèrie de temes concomitants que donaven molta més xitxa que no parlar d'una violació, un assassinat passional, no? Que és on jo crec que pogués anar la realitat, no? La teoria que jo considero que és aquesta, és la segona teoria de l'assassinat íntim, no? Que és la preferida sobretot també pels investigadors, ja que tant la Montserrat com el Montserrat Fargas com la Ana Maria Barba podrien haver tingut una mena de relació amb alguna persona que les hagués convençut d'anar allà o com a mínim de trobar-les allà, les relacions sexuals o per anar a investigar el misteri o pel que fos, i hagués entrat dintre d'una persona amb tendències assassines, no? Que malauradament és un dels perills que n'hi ha quan trobes l'embaràs en llocs aïllats, és tungo dir-ho, però és un risc que es corre, no? Si no coneixes suficientment la persona en la que vas. O més, si, no sé, pot haver fins i tot un fet que tant la Montserrat com la Anna s'haguessin negat a tenir relacions sexuals, això hagués provocat una ferida a l'orgull del violador, de la persona, i hagués dit, sí, te violo i te mato, no? Aquest tipus de relacions que es donen molts a aquest tipus d'assassinats. I bueno, el problema que jo veig aquí és el de sempre, que parlem molt, no? De com de certes coses, de certs crims, els mitjans acaben fent alguna totalment diferent. I això ha servit perquè la zona del Mar Maià acabi acabant tenint una zona molt més maleïda, molt més mediàticament negativa que realment pot haver tingut per ser un espai de crims, no? Que ja és això, ja és suficientment greu, si a sobre li afegim els components teodolítics, els components satànics, això sí que és el que serveix com a crida, perquè si hi hagués grups que tenen simpatia pel satanisme o grups de joves que juguen a ser satànics, vagin allà, creïn els seus propis rites o facin les seves pròpies misses negres. I sí que s'han trobat casos d'excursionistes o de gent que han anat a fer un tomb i s'han trobat gent que estava fent misses negres o gent amb túniques o gent intentant fer aquest tipus de ritualística i han tingut de sortir corrents per por, no? Crec que això obeeix més a la crida dels mitjans per haver donat aquesta fama que el que pogués ser la realitat, perquè no deixa de ser un poble abandonat, i què passa amb els pobles abandonats? Jo ho sé perquè tinc coneixement de poblets i sé que moltes vegades, com en el teu poble et coneix tothom i saps tal, si tu vols fer de festa o busques el teu espai íntim, a les zones, nosaltres ens anàvem a les bodegues, vosaltres anaven al poble al costat o a la zona abandonada que per tenir la intimitat de la festa del teu espai d'adolescència, de jove, el que fos. Però bueno, la realitat és que mai sabem què va passar realment a Mar Maià. Sí que sabem que hi ha 2 persones mortes, que no se sap res bé qui les ha matat. I és curiós perquè tenim això, no? Una desaparició a la Moserra, inquietant, i 2 assassinats a Mar Maià, 2 pobles desapareguts. En fi. A veure, jo la veritat que, bueno, al final... Molt bé. Fes. Hola a tots. Penso que, bueno, al final el Mar Maià no deixa de ser un poble abandonat que convida a fer moltíssimes coses. Jo crec que el jovent que ens pot escoltar quan nosaltres hem sigut joves, alguna coseta de coses d'aquestes també hem fet, no? O sigui, intentar fer una ouija en un lloc una mica més terrorífic o el que sigui. Sí que és veritat que hi ha molta cultura aquesta del satanic panic que tu deies, no?
però també m'ha fet molta gràcia que esmenessis el polèmic tema dels jocs de rol, que per cert us avancem que dintre de poc hi haurà programa relacionat amb aquest tema i us asseguro que us agradarà molt perquè ve un company que li tinc molta estima i sé que ho farà molt bé. I em crea molta curiositat que surti també el tema dels jocs de rol com sigui alguna cosa negativa, no? O sigui, que jugar a jocs de rol comporti un crim, que això després es va traslladar al món dels videojocs, no? Clar, a mi, malauradament, jo els dos casos, els dos, me'ls emportaria a un àmbit de la violència de gènere. D'acord, és el que tu has dit. Jo penso que el Marmellà és està un poble abandonat, perdut, que al final el morbo o el que sigui ens porta a visitar-los, potser, estàs en una nit tonta i tal, te'n vas amb una persona amb la que tens una afinitat o tens un algo, i les coses es poden complicar. Bàsicament és així, i també ho has esmenat, no? Estem a l'any 93, és que estem en un moment... El tema de la violència de gènere, del paper de la dona dintre de la societat i dintre de les relacions. Penso que és una època que és un capítol molt negre de tota la nostra història, no? I al final el reflex és aquest, no? Que la gent passaven aquestes coses, que malauradament també segueixen passant, aquest és el problema, no? Però penso que són unes casualitats i que tant el crim que va esdevenir a l'any 93 com a l'any 99 penso que tenen probablement un mateix origen, que podria ser això, que una nit al final va acabar de la pitjor manera. Una nit que acaba de la pitjor manera I això també va passar el cas Alcácer, tot el tema de la premsa, tot el tema del sensacionalisme, de l'amarillisme, croquisme seria en català, amarillisme. Que vull dir que la premsa moltes vegades crea uns escenaris que potser ni existeixen, no? I penso que potser el que va esdevenir el 99 va ser un escenari creat per la premsa del 93. Sí, són unes teories que maneu com això, no? El fet de... No, estic d'acord que la teoria té el seu fonament i que, que cadascuna, però que tampoc estiguin resolts, o sigui, hòstia, és que dona molta ràbia perquè estem passant el mateix, anys 90, que ja no diguem-ne que els casos podien resoldre's si es treballa bé. Vull dir, jo sé, un cos cremat, tal, és complicat, sí, però, hòstia, perdó per la paraula, no? Però... No, és que fa ràbia perquè és gent jove, són dones joves, amb tota la vida per davant, és tràgic quan parlem de qualsevol mort, i més si parlem de morts sense resoldre, perquè això en termes de dol per la família, tot això és molt fotut. No tens un final perquè no saps qui l'ha matat, no saps si tu l'estàs parlant amb la persona, si te la trobes pel camí o el que sigui, no? És molt fotut, és molt dur. I aquesta paura d'estar totalment indefensa enmig del no res, en un poble abandonat que no t'escoltarà ningú. És terrorífic. És terrorífic. Jo no m'agradaria posar-me ni en la pell d'una ni en la pell de l'altra. Perquè és una cosa, tenir aquesta sensació de no puc fer res perquè no hi ha ningú. O sigui, jo estic en un lloc que va ser habitat, a dia d'avui no hi ha ningú, no em pot ajudar ningú. Jo penso que dels tres casos probablement aquest és el més... és el més impactant, penso jo. Sí, per mi perquè són... És això, no? No són sinó dos, en un terme curt, en un espai curt de temps. Clar, això, sobretot, el que dèiem, no? A mi
com a periodista de formació em dol sobretot pel com als 90 es van tractar tots aquests casos de morts i assassinats. Aquest sensacionalisme, aquest tremendisme, aquest morbo pel morbo, crec que va crear les condicions necessàries perquè molta gent, molts psicòpates, molts bojos, volguessin el seu moment de fama o es sentissin impunes per actuar, no? I perquè no hem d'oblidar que molts dels crims que es cometeixen són per repetició, perquè la ment psicòpata funciona d'aquesta manera i si els donem bombo, els donem un tractament que va més enllà, això és, hòstia, per un assassí, és un psicòpata d'aquest perfil, és, ¡fua, qué guay! Voy a matar a una mujer, voy a hacer tal, saldré en todos los medios y que hòstia, és un xutedeo, perdoneu l'expressió, però per aquest tipus de personalitats és això. I el fet que s'hagin donat dos crims perfectes, perquè no s'han resolt, són crims perfectes, ja estem parlant de 26 i 32 anys, és que és molt de temps, és que ja han prescrit. Sí, totalment. I a sobre després donar-li tot aquest alè satànic. Un alè mistèric que no té sentit. Exacte. Perquè despista, i això fa que es vagin les investigacions per bandes que no, per vies mortes, no, que no tenen sortida, que, ostres, és que és això, no? Que fins i tot el fet de que igual la gent havia caigut en anar a fer psicofonies o coses allà, i ara, arrel de tot això del satànic pànic o d'aquest, no, és que és un centre de rituals, sectes satàniques, de satanistes, doncs això igual va fer que molta gent, aprofitant això, anés, no sabia, doncs anirem a fer misses negres i tal, i del no res, la mateixa premsa ha convertit aquest espai en un espai on ara sí que podrien dir, no ho sé, estic fent una hipòtesi, no? Pues en aquell moment sí que podrien haver-hi després arrel d'això, sectes o grups o tal, que igual no només anaven a fer les seves paranoies, perquè igual no fan ni mal a ningú, més enllà de fer sus cantos, i ja està. I a vegades la gent, érem joves o gent que, té els rituals com una afició, és que totalment... Com els que van a fer psicofonies, és que és això. Exacte, sí, total. Per això, no va haver-hi, és com la gent, com el que dèiem del rol, dels videojocs, al final és tot això, no? Que sempre hi ha com aquest costat fosc que se li ha donat bàsicament la premsa, o sigui... És la premsa, és el desconeixement de molts periodistes. I una vegada, o sigui, jo tinc aquí, tinc gravat, no? Jo com a jugador de rol i fan dels còmics, moltes vegades llegia a les notes de premsa al saló del còmic i llegia les bajanades que deien d'algun autor o d'algun còmic i però aquesta gent ha llegit alguna cosa? Ja. Et costa molt, en comptes de me lo invento, fer una trucada, oye, no tengo ni idea d'això, dels còmics, truques a l'editorial, perquè a Barcelona tenies fòrum, per als 90 i tal, tenies fòrum, tenies Tinko, tenies que estaven al costat de casa, trucaves, escolta, em pots fer 5 cèntims d'això? Perquè he de cobrir la notícia i no sé qui és l'Spiderman, per dir-te alguna cosa. Doncs si amb això, que és un tema que jo més o menys coneixia i conec, veia autèntiques bajanades, imagina't temes més densos o de molta més profunditat o molta més... que s'ha de tenir moltíssima més cura, no? I no n'hi havia, a mi em fa mal. És una de les coses que per això he abandonat el periodisme, per això, perquè no... Sí, l'ètica a vegades és molt complicada en aquests casos. Doncs relacionat amb el Marmellard, que hem fet un incís al principi del programa, jo diria que era el Marmellard. El nostre catedràtic psicòleg de confiança, Àlex Escolà, sí. Recomano seguir Àlex Escolà per totes les seves xarxes. Ha participat a Quarto Milenio, té articles relacionats amb la parapsicologia molt bons, la veritat. Jo el vaig poder entrevistar per Hombres de Negro, pel podcast germà de l'Àlex i de l'Alberto, i l'Àlex està en un nivell estratosfèric, d'acord? Doncs ell va fer un estudi al Marmellard com a lloc marcat i si no recordo malament eren 200 persones
Els números me'ls invento, ¿vale? Sí. Va agafar 200 persones i les agafa amb un autocar cap al Mar Mellar. La meitat són creients i l'altra meitat són escèptics. Vull dir, hi ha 100 persones que creuen en els fenòmens paranormals, que creuen en tots aquests poders tel·lúrics i tal, i l'altra part no creu. Es manifesta una persona escèptica i no creienta. Doncs agafa totes aquestes persones, és que a sobre a l'estudi et diu i tot el que porta el pícnic. O sigui, li diu, porta una bossa amb un entrepà, una ampolla d'aigua i una poma. O sigui, era com... Sí, detall al màxim. Que de la mateixa base, no? Doncs agafa l'autocar, arriba al Mar Mellar i els diu, teniu 3 hores. I els deixa, doncs, passejant, que fessin el que volguessin durant 3 hores. A tots. Doncs, després d'aquesta visita, els fa com una espècie de qüestionari de, una sèrie de preguntes relacionades a com han viscut l'experiència en el Mar Mellar. Com s'han sentit, que la sensació que han tingut passejant pels carrers del Mar Mellar, i va donar la casualitat que les persones creients van començar a presentar capítols d'ansietat, d'angoixa, d'estrès, i els escèptics no. Perdona, Macarena. Digue'm. Ells sabien que anaven a Mar Mellar? És el que anava a dir ara. Vale, perdona. Ells no sabien, teòricament, ells no sabien que era el Mar Mellar. O sigui, no tenien constància de què havia passat allà. Ni un crim ni l'altre, absolutament res. Per ells estaven anant a un lloc abandonat, a un poble abandonat. Però a mi em sembla molt, o sigui, d'aquest estudi, em sembla molt característic que la gent creient, tot i no sabent el que hi ha al Mar Mellar, tinguin aquesta sensació, no? O sigui, de dir... tenen com una intuïció o una suggestió inconscient de que allà hi ha alguna cosa. Sense saber el que ha passat, allà hi ha alguna cosa. En canvi, els altres diuen, jo estic aquí donant una volta amb el meu pícnic, no? Amb el meu entrepà gratis, no? Vull dir que aquest estudi... A veure si el trobo... L'he intentat buscar, però com està en anglès i tal, no arribo a tocar amb la paraula clau per... Ja. Intentaré trobar-ho per deixar-ho a mà, perquè trobo que és... O sigui, ja dic que tot el que fa l'Àlex escolar és meravellós, però aquest estudi en concret a mi em sembla supercaracterístic, perquè és com, a vegades, no necessitem saber on estem o el que ha passat per saber que aquell lloc és especial. Per això et preguntava allò dels jocs de poder, perquè a vegades és que com que queden impregnats, no?, d'aquestes coses que han passat i hi ha gent que ho pot detectar. No? I em sembla supercuriós aquest article de l'Àlex i que fos el Mar Mellar, que volgués centrar el seu estudi en una localitat com un lloc bastant marcat per la crònica negra, no? Sí, la veritat que és curiós el fet de que és el que a algunes persones els activa i perquè a les altres no. El fet que tu tinguis una creença en el paranormal fa que si tu vagis a un lloc tinguis sensacions o creïs ansietat, és que què és el que et genera? Perquè el joc, si genera, tindria que generar tant d'un com a l'altre. Sí, a veure, jo puc entendre que hi ha llocs, potser gent que tenim vertigen o el mal d'altura que diuen, aquestes coses sí que poden passar. Però que tu et sentis més o menys neguitós per estar en un poble abandonat, o sigui, tu t'estàs suggestionant pel fet de la runa, no? El que dèiem, no? Aquest esplendor de la runa, la decadència. Clar, jo crec que també pot tenir amb la sensibilitat de la gent cap al paisatge, cap al fet de la natura en si.
perquè hi ha gent que és això, no? Perquè hi ha gent que rep el síndrome de Stendhal quan veu una obra d'art o quan veu un quadre, escolta música, i altra gent que ni fu ni fa. Sí, i a vegades també associem la runa a la tragèdia, no? També doncs hem vist casos Belchite, Rodin, són ciutats marcades per, pobles, marcats per la Guerra Civil i, sí, coneixem, i aleshores potser tot aquest tema ens convida a pensar que un poble abandonat és així per alguna cosa dolenta, no? Que quan abans parlaves de la Mussara, a vegades, mira, de manera residual la gent ha marxat de la Mussara, no ha hagut de passar res perquè el poble estigui abandonat, no? Però nosaltres ja tenim aquesta suggestió de aquí ha passat alguna cosa. Sí, però bueno, jo crec que són coses a investigar, no? També estaria bé el fet de veure què és el que fa que la suggestió s'activi. Sí, el bo de la feina de l'Àlex Escolàs que està obrint la parapsicologia a la ciència d'ara, no? I penso que hi ha molta feina i que la ciència podria donar moltíssimes respostes amb l'estudi de la ment. Però... Bueno, és una altra... Jo crec que sempre diem, s'estan fent coses, s'estan fent moltes coses i no estem ara com als 90, a moltes coses, tant a nivell mediàtic com a nivell d'investigació i a nivell científic. Jo agraeixo sobretot el del nivell mediàtic. Crec que sí, a vegades tenim com punts de... Potser ens estem passant. Com es deia el nen aquest del Pou? No me'n recordo. Sí, el nen que va caure al Pou. Va caure al Pou i que van trigar 12 dies. Allò van muntar una parafernàlia que dius, o sigui, suficient ja la família perquè a sobre tinguis aquí el circ aquest, no? A vegades tenim aquests punts de mira, no? Però la veritat és que crec que en algun aspecte el periodisme estarà evolucionant, no? En fi. Però bueno, vaya dia. Quin viatge, O sigui, ens hem recorregut Tarragona i això que només hem vist 3 pobles, que dic que Tarragona és molt més que això, no? I té més zones misterioses com la zona de la 340 allà al costat del càmping dels Alfacs. També. I el monument a Mazinger Z, no l'oblidem, també. Joc friki, no? Telúric. Joc friki, sí, no? I és una de les zones i les muntanyes de Prades on hi ha una pastisseria que fan les millors magdalenes que he menjat mai a la vida. El poble de Candip, també, que té molt de folklore i tal, la pròpia ciutat de Tarragona, la catedral, o sigui... En fi, però hem volgut fer aquest homenatge, no?, als nostres veïns, que jo crec que molt bé, o sigui, crec que ha estat super bé. I nosaltres ja iniciarem el cap de setmana com toca, anirem preparant el pròxim programa. Que viene duro, Aquí prepareu-vos perquè... Se vienen curvas. Sí, se viene un especial d'aquells que marcaran època. No, home, a veure, és la meva festa major, o sigui, jo ara mateix ja estic... L'altre dia tenia un meme que deia jo l'1 d'octubre i es posava una calavera al cap, no? Pues era jo. Tal qual. Jo, octubre és com el meu mes, jo estic que per cert... Ara ja, quan pengem aquest programa ja serà una mica tard, però que jo al meu Instagram, no, el de la Muerte, jo estic fent una sèrie d'imatges que es diuen el Toptober, no? Que estic fent un viatge de 31 dies per les làpides que més impactants que m'he trobat en els meus viatges pels cementiris, no? I que si alguna persona té Instagram i vol veure aquestes làpides, està totalment convidada. Ja està. Sí, el hashtag Tomtober, no? Exacte, el hashtag Tomtober, no? I res, per allà estic fent les meves cosetes de Dia de Difunts, que acabarem el dia 31 i tinc una sepultura. D'aquestes guais. Doncs estarem pendents. Sí. És que fas molt bona feina ja el de la Muerte. Bueno, el nom és Mediteu, jo sempre ho dic. Ho vas dir un dia de broma i s'ha quedat per la resta.
s'ha quedat per a les restes, o sigui, així que bueno. Me n'alegro. Doncs res, nosaltres ens començarem a preparar per la nit de difunts Sí. i ens veiem. Aquesta serà una nit en què jo estaré escoltant-vos a tu i a la Mar. Perquè és que què he de dir jo? Bueno, ja veurem, perquè jo no tinc res... Ja, és que ens hem juntat dues persones molt aquí. relacionades amb el tema de la mort. Será guapo. Hasta aquí podemos leer. Dejamos el hype en lo alto y que s'escoltin al... Sí, perquè és... Clar, el 31 gravem ja. Buah. En mitad de la noche, estamos en ella. Bueno, Macarena. Doncs, bueno, doncs moltes gràcies pel teu temps. Els oients, com sempre, ens poden escoltar en Instagram, TikTok, en Twitter X, cosa d'Elon Musk, a correu electrònic, ens poden escoltar a iVoox, a Spotify, entenc que també, al nostre canal de YouTube també hem estat gravant tot aquest programa. Teniu vies? Sí, si no s'escolteu és perquè no voleu, ja està. Exacte. Doncs ens veiem. No s'ho poden posar. Exacte, més fàcil ja, o sigui, és anar a casa dels oients i fer-ho allà. O sigui que... Vinga, Jorge, ens veiem molt aviat. Doncs vinga, molt bé, Macarena, adéu.